Jalan cap amunt. O sigui, no aniran cap aquí. No, jalan cap amunt. Compte que no tenen cap amunt. 14. Vayan aquí, comienzan la partida allá. Dan una vuelta a la izquierda. Com els de... País Basc. Sí, això. Mira el tipo ese. Mira el tipo ese. Aquí que va a la calle Barcelona. És de Navarra.
El teléfono alza sinistra e non arriva. Perché se lo portamos por
que portar la càmera? Pues aquell tira aigua. I el de cafè visual ja s'han arribat. Estan aixavant. Ara ja està aixavant. De castell visual.
son los que mejor bailan. ¡Bravo! Acaben aquests i automàticament els de Castellbisbal. És com té casera. És com té casera.
como digo yo.
Mireu a la noia. También están ahí en el portal. ¿Se llama bajado a verlo ya? No, digo, a mí me ha pegado tu madre. Aquí venimos todos por los días. Me lo han pagado. Nos vemos. Músics XL, quan vulgueu. Per una vegada ens visiten els gegants de Perpinyà, de la Catalunya Nord. Són en Jaume II de Mallorca i Escarlamont de Foix. Ho fan amb les figures originals, les quals porten molts anys exposades al seu ajuntament sense sortir de la població. És un immens honor rebre-us i moltes gràcies per visitar-nos. Seguidament donem pas als gegants de la ciutat de Sant Feliu de Llobregat, el Guillem i la Violant, acompanyats dels gegantons Mercè i Llorenç, unes figures que en alguna ocasió anterior ja hem vist ballar a Castellbisbal, però que avui ho fan amb la vestimenta renovada i molt lluïda. Els han acompanyat el grup de grallers Els Compinxes. Gràcies per haver vingut a Sant Feliu de Llobregat. I que continuï la festa, perquè ara és el torn de Calonge, una vila situada al Baix Empordà. Diuen que és un poble de llibres. Segur que identifiqueu en quin s'han inspirat per fer els gegants Martí i Valentina. Per primer cop trepitgen els nostres carrers i ho fan conjuntament amb els gegantons Sebastià i Jovita. Esperem que ho hàgiu passat molt bé i merci per venir!
Castellbisbal els singulars gegants de la Universitat Autònoma de Barcelona. La pala és autònoma i el catedràtic. No és habitual veure'ls fora de la universitat i és per això que és un plaer immens haver-los acollit. També hem vingut acompanyats del professor i l'alumne, els dos capgrossos. I aquests gegants han estat portats pels geganters i geganteres de Molins de Rei i acompanyats musicalment pels panots. Sigueu benvinguts i la plaça és nostra! I continuem perquè és ara el moment de donar entrada als gegants de la Sagrada Família. Venen el Pere, l'home dels coloms, i la Pepa, la peixatera. Aquests personatges mítics del barri barceloní feia moltíssims anys que no venien i ara ho fan amb la indumentària estrenada recentment i juntament amb els seus gegantons, el Sant Jordi i la Crespinella. Endavant i rebem-los amb un calorós aplaudiment! Fantàstic! I de la Sagrada Família ens en anem a Cassà de la Selva perquè venen amb els seus gegants egipcis, que n'hi ha de ben pocs, però són espectaculars. S'estrenen a la nostra vila l'Aldric i la Isaura, que juntament amb la gegantona Isis i els camells ens han fet delir a tothom. Moltes gràcies per venir, Cassà de la Selva, fort aplaudiment! La darrera vegada que ens van visitar va ser l'any 2019 amb motiu de la ciutat gegantera, però ara han estrenat roba i no volíem perdre l'oportunitat de tenir-los aquí. Gràcies, el Sara, la Ricardis i la Igor. Sigueu benvinguts de nou! Excepcionalment, amb 4 dels seus gegants, la població de Castelldefels.
A ritme dels grellers Toc de Vent han tingut l'oportunitat de veure per primer cop als nostres carrers el Jaume, la Constança i els pirates Dragut i Uxalí. Endavant, acompanyats dels seus sectors, Castelldefels, som-hi! I continuem perquè de la comarca del Baix Llobregat ens anem al Bages, perquè ens fa molta il·lusió rebre el Tinet i la Maria, els gegants de Navarcles, un pagès i una filadora que representen molt bé els seus oficis més representatius a la seva zona durant el segle passat. Han vingut acompanyats del Claudi i l'Esrec. Gràcies per visitar-nos, gegants de Navarcles. I ara ens anem a la comarca de l'Anoia, perquè hem de rebre aquí a la plaça els gegants de la vila de Masquefa. Són l'Isidre i la Magdalena, que no s'han volgut perdre aquesta festa ballant a ritme dels calderons. Venen acompanyats dels gerentons Tast i la Roser. Gegants de Masquefa, ben tornats a Castellbisbal. Fort l'aplaudiment per a totes les colles que ens han acompanyat en aquest matí de diumenge. I ara sí, amb Masquefa hem tancat aquesta entrada de colles d'aquí de Catalunya. I ara és el torn del Ball dels Gegants de Castellbisbal, d'un ball que segurament molts i moltes coneixereu i que ja heu vist algunes vegades. És el seny
I la Rauxa és el ball amb el qual es van estrenar també els gegants l'any 1994 i que ara és el moment que ens l'interpretaran aquí en aquesta plaça, com per donar les gràcies per haver vingut. Doncs aquest serà un dels moments. Per tant, ara és el moment de la colla gegantera de Castellbisbal que ens ofereixin aquest ball, el Seny i la Rauxa. Així que, quan estigueu preparats i preparades, és el vostre moment. Aquest ball, a part de ballar-lo el Manel i la Vicenta, també ho faran en Galí i la Rita. Així doncs, donem pas al magnífic ball que van crear l'any 1994 a la colla gegantera amb aquest, el Seny i la Rauxa. Endavant! Fantàstic! Els gegants de Castellbisbal que ens han interpretat aquest Seny i la Rauxa. Molt bé, perfecte, doncs continuem, perquè com deia al principi, ara és el moment de rebre dues colles que ens fa especial il·lusió, cada any ens en fa. Sempre ens agrada que vinguin colles de fora de Catalunya que ens acompanyin aquí, perquè té el seu esforç i val diners també venir fins aquí, i per tant li donem doncs, aquest mèrit que li pertoca, i és per això que ja sentim com sonen, perquè és moment de fer entrada als convidats vinguts des d'Euskal Herria. Are Chavaleta! Adelante, som-hi! Molt bé, perfecte. Ja està, acabat així. Pam. Molt bé, podeu aplaudir, sí. Perfecte. Pensava que entrarien ara els instruments. Perfecte, molt bé, doncs deixeu-me que aprofiti per explicar-vos qui són. Mireu, ens visiten amb la Rita, una nodrissa que residia a la població, en concret al Palau, on actualment es troba l'Ajuntament, i també el Demetrio, un músic compositor que va habitar a la vila. Van ser estrenats l'any passat, construïts per Xavi Mendizábal i Juanes Díez, i és la primera vegada que viatgen tan lluny i per això estem molt contents d'acollir-los. Les peces musicals seran interpretades pel grup Baztango Gaitariak. Així doncs, ongi etorri eta eskerrik asko!
Sí, para bajar ahí. Yo estoy bien, tranquila. No sé, no la tengo ya bajada. Ahora me tira el cuerpo otra cosa. Esto se mueve rápido, Era tú. Había una buena. Si no me das cuenta voy a llamar otra vez, así rápido. Por eso. Hola. No podéis estar en todos los sitios, Ponte, Greta, pasa. Fuerte aplauso para Are Chavaleta. Fantàstic aquest ball. Muchas gracias por acompañarnos ayer y hoy. I bé, ara és el moment de presentar l'altra colla, que són convidats navarresos de la vall de Baztán. Què, els rebem amb un fort aplaudiment? Mira, aquí ja criden. Fort aplaudiment, Baztán! Adelante! Som-hi! Tierra que os gusta poco, tío. Vaya, ¿qué? La tierra que os gusta poco ahí. Por eso es la escapada así de todo, sin niña y carcelado. Aquests gegants estrenats l'any 2018 no tenen nom i representen l'ofici de l'elaboració de sidra, sent ell un recol·lector de pomes, mentre que ella porta l'estri amb el que es pica la fruita per elaborar la beguda. Venen acompanyats de la geganta veneciana, es diu Bianca, i és una figura de l'any 2022 que també resideix a la regió i que està inspirada en el Carnaval de Venècia, propietat d'un particular. El constructor de les tres figures és Aitor Calleja, conegut per nosaltres perquè també va restaurar els gegants nostres l'any passat i ens ha fet figures pel poble com el Galí, el senyor Aigua i la senyora Llum. Per tant, ara és el moment de veure ballar a Baztán, ongi etorri eta eskerrik asko! Para guardar el aire.
Fuerte aplauso, fantàstic. Aquest ball Molt bé. que ens ha mostrat la colla gegantera de Partant, clar que sí. Bé, i continuem, estem arribant al tram final d'aquesta 34a trobada de gegants aquí a Castellbisbal i ara és el moment que tornin a ballar els gegants de Castellbisbal perquè fa poc van estrenar una peça nova titular Un dels seus balls, d'amunt i d'avall. Endavant. Fort aplaudiment pels gegants de Castellbisbal. Sacando el perro, tío.